en Paula. Paula és... És la companya de pis, la que ve de Vigo. Cosa és que... Ai, espera, papa, que aquesta convida jo. Pot pareixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant majors oportunitats perquè els nostres joves troben el seu primer treball i puguen començar amb la seva pròpia vida. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. No te flipes que continúe siguiendo mon pare. Optifer, tus ópticos optometristas en Bañeres de Mariola y O'Neill. Te ofrecemos gran variedad en todo tipo de lentes para que tu vista reciba siempre el mejor cuidado. Como siempre, a la última en estaciones meteorológicas y prismáticos. Síguenos en redes. Optifer, viste tu vista. Transportes Albero, distribución de gasóleos A, B y C a domicilio. Gasóleos Calefacción, servicio para empresas y particulares. Carburantes de calidad al mejor precio. Sistemas de medición de última generación y perfectamente calibrados. Llámanos al 96-655-6001. Este invierno, el mejor calor te lo ofrece Albero. Beatriz Solá, Salón de Estética. Contacta con nosotros en el 676-897-141, en Avenida de la Paz 25, segundo C de O'Neill. ¡Te esperamos! Lotec Fuga. Expertos en la localización de fugas de agua en interiores. Buscamos todo tipo de fugas de agua en jardines, casas de campo, naves industriales, calefacciones, suelos radiantes, redes contra incendios, conducciones de piscinas, servicio de minicámara de televisión, equipo localizador de cables y arquetas. La última tecnología puesta a su disposición para ofrecerle el mejor servicio. Lotec Fuga. Para todas las comarcas en Castalla. Restaurante Samalet. Especialidad en arroces, carnes, pescados de bahía y gazpachos de montaña. Ven y degusta el mejor producto y siéntete como en casa. Restaurante Samalet en O'Neill. Hola, què tal? Benvinguts, benvingudes. Un dia més al Mosaic de les Comarques. Avui se n'hem vingut fins al Coll. Estem en la Glorieta per parlar amb Alfons Olmo. Ell és membre de Versel, és el creador d'aquest projecte musical del Coll. Ho parlàvem abans de l'entrevista, tot un referent a la nostra ciutat i que no pares de crear nous discs i també projectes culturals vinculats a la teua música. Què tal? Com estàs? Molt bé, molt bé. Benvingut al nostre programa, teníem ganes de parlar amb tu, estàs sempre fent molts bolos, estàs també afincat en Catalunya i aprofitant que estàs per aquestes terres, doncs tocava també parlar del teu nou projecte, Petricor, i no sé, què vols contar-nos, com vols començar parlant-nos d'aquest projecte? Pues la paraula Petricor, no? El significat és l'olor que fa la terra pues, després d'estar molt de temps aixuta quan plou, no? Com un dia com avui, no? que ha plogut, i que en remet als orígens. No? El disc i el llibre pues, versen un poc sobre els orígens, en aquest cas paterns. Uh-huh. Així tenim el llibre que va vincular també al treball discogràfic Petricor, de Versel. És meravellosa també la il·lustració, no sé si vols parlar-nos també un poquet d'aquesta imatge. Sí. Daniel Olmo és el creador sempre, no?, de la part gràfica, il·lustracions, els còmics, i la veritat és que
En aquest cas, doncs, cada projecte és una història i en aquest cas s'ha implicat molt i ens ha regalat una novel·la gràfica molt bonica. Alfons, jo estava buscant d'ahir això, el disc, el títol, Petricor, que és una paraula que últimament s'està dient molt, que hi ha molta gent que diu que és de les seues preferides. No sé si també és de les teues favorites. Sí, i en valencià, diguem que té ese doble sentit, no?, del cor. I la van acunyar dos científics australians que, bueno, pues era aquell concepte o aquella experiència que havia de tindre una paraula, pues la van inventar ells, no? És l'olor eixa que fa, pues en terres, diguem, d'Austràlia, doncs tenim un clima similar al nostre i la reacció que fa la pluja, no?, en eixe contacte, en eixe tipus de roca. I aleshores és una paraula potent i que sí, és, jo crec que això, no?, que l'olor a terra mullada que en dic sempre, doncs hi ha un concepte, no?, que el recull. Què trobem en Petricor? Què és el que has investigat tu? Quins nous sons que ens aportes en aquest nou treball? Musicalment, diguem que Versal sempre ha estat en aquesta recerca de les pròpies arrels en la música contemporània, o és a dir, és cançó d'autor, però en aquest cas, doncs, moltes vegades la producció et pot desviar una miqueta del que és el teu objectiu, però així jo crec que pel plantejament que vam fer al principi, amb el Toni Medialdea, la producció, doncs, diguem que hi havia com una espècie de centrifugat de la creació de les cançons i de la preproducció, i fins que no estava a aquest punt molt clar, no avançàvem, no? I això ha fet que, bueno, també buscar l'estudi adient, en aquest cas Sol de Sants, Alberto Pérez, i la tímbrica, no? El canviar també d'instrumentacions, doncs aquesta part més d'arrel, que era el que buscàvem, està molt més present, no? Des de la percussió d'Angelo Manenzane, hi ha cordes del quartet Brossa, hi ha també flautes de Jordi Parés, és a dir, cordes de triba que diuen, no? El llaüt oriental, vull dir, tot això fa que tinga una base ja tímbrica molt més potent en eixa arrel, no? I a partir d'ahí, com dic, en aquesta cerca també de l'híbrid entre la tradició i la modernitat, doncs també buscar una sonoritat que anara més enllà del que és el pop rock, que ho hem investigat, l'indi, o com es vulgui dir, des del nostre punt de vista mediterrani, ara sí, no? Però te'n vas un poc al folk, un poc més electrònic, no? Sí, per moments té aquesta sonoritat, no? Més, no direm músiques urbanes ni molt menys, però sí que hi ha, pues, algun hi-hat, algun vocoder, hi ha algunes reminiscències, diguem, de sons més tecnològics. No? No sé si últimament estàs escoltant artistes emergents, també per a veure què és el que s'està duent, no?, al panorama musical. Doncs sí, sempre estic inquiet en aquest sentit. Igual pot ser la cançó d'autor, diguem, tan nostra, tan mediterrània o ibèrica, o com es vulgui dir, com també llatinoamericana, sobretot. Pues no sé, escolte Fernando Milagros o tants altres, no?, que al final m'omplen. No? És que pot ser allà. Llatinoamèrica en general tenen una certa, no sé, predilecció per eixe treball també d'arrel i en la contemporaneïtat, no? No tant, pot ser els yanquis, no?, per dir-ho així, doncs tenen un altre tarannà i també són interessants, però clar, a mi em tira més este híbrid, no? I, bueno, he dit Fernando Milagros, però Camila Moreno, hi ha Lisandro Aristimuño, que jo crec que és argentí, hi ha molta gent que m'interessa en aquest sentit. D'allà, i després, pues, també, evidentment, d'ací també hi ha gent molt interessant i vaig escoltant coses. Sí que és cert que consideren com aquestes influències que tens quan eres jove, adolescent, són les que el marquen. Què el va marcar a tu, aquesta adolescència? No sé. Cantem algun grup. Bueno, vam fer un disc fa no gaire que es deia Versions, i hi havia com cançons, no dels millors grups per a mi, ni tampoc de les millors cançons, però sí algunes que m'havien marcat, no? I hi havia presència de Los Planetas, de Nirvana, de Depeche Mode, de L'Última de la Fila, és a dir, moltíssima gent que... Una molt diversa. Una barreja d'estils, també. Sí, perquè en aquest sentit, de fet, Versel és així, no? O sigui, al final es tracta de tindre una certa obertura a les influències, i el que importa en si és el... No sé si el contingut, però la forma ja, pues, tampoc és tan essencial. Evidentment, això deixant de banda la cançó d'autor, que és d'on jo vinc, però sí que mirant cap al pop rock internacional, també en francès, pues, el Dominica o Francesco de Gregori, la cançó italiana, que és una mica més anglosaxó, vull dir, sí que
a part dels cubans i tants cantautors que m'agraden, no? Però és que en aquest sentit, bueno, jo no tinc una formació clàssica musical, però sí que escolta molta música. Mm-hmm. És que veig que no pares d'escoltar, m'encanta, perquè de vegades parles amb algun escriptor o parles amb músics i tampoc saben dir-te massa, no? el que escolten. Tu sí que vas formant-te també i vas mirant a veure que m'acompanys. Sí, però per gust i per mm-hmm. perquè és que realment gaudis de la cultura igualment, no? Volia preguntar-te, no sé si en el teu cas cada vegada que fas un disc és un camí, és un viatge, no sé, en aquest cas, si t'ha canviat molt a tu Petricor, no t'ha canviat, què has notat? Doncs res, realment sí que en el cas de Versailles els treballs són molt immersius, conceptuals. Pot ser el que més va ser SOS, Memòria d'una pandèmia, el que vam patir quan va arribar la pandèmia, i aquest treball pues, va ser molt intens, però ja de per si és així, no? És clavar-se en el projecte, viure-ho, i en aquest cas, doncs sí, era la recerca, diguem, dels orígens paterns. Nosaltres el 2008 vam fer un disc que es deia Sàmara, que era un poc la recerca dels orígens materns. El tenim també cas, per ací. Que el dedicàvem al Coll. I el que hem fet enguany ha sigut reeditar-lo amb 7 cançons noves, també dedicades al Coll, un poema de Joan Baix, hi ha també una cançó dedicada al petroli, una a les teixidores de Montaverner, mm-hmm. bueno, hi ha una miqueta, un recull, d'una certa alcoyania en el seu esplendor, si vols, o en el seu moment més àlgid, no? Ara no estem en aquest moment, no vol dir que estiguem tampoc en el contrari, i ho dediquem pues, a aquesta generació, a aquestes dones que també van fer possible que, bueno, pues, que nosaltres estiguem així, no? Al cap i a la fi. I enguany pues, reeditem aquest llibre, l'havíem fet en format llibre, però xicotet, i ara el que hem fet eixamplar-lo, fer-lo gran. És que és enorme, vull ensenyar-lo perquè és molt gran i el tenim així. I Daniel l'ha redibuixat completament, ha fet vinyetes noves, hem ampliat, revisat textos i bueno, d'alguna manera era posar això en aquell moment pues, el que vam poder i vam saber fer era ixe format, més xicotet, i ara l'hem reeditat. Uh-huh. Esta és la branca materna i enguany en este arbre vital, Versel, hem fet aquesta recerca paterna, no? Que en el meu cas el meu pare ve de Granada i el seu pare també, evidentment, i aleshores el meu iaio, bueno, pues, hi ha cert desconeixement, no? de quins eren els seus conceptes, el seu tarannà, la seva implicació política, no? Gent que igual en l'època de la República igual es casaven per lo civil i després es veien forçats a casar-se per una altra via i la seva vida pues, va anar canviant, no? Vulguera o no, i es preguntaven per ell i hem fet aquest camí cap ahí, com tu deies, no? Sí que hi ha un avanç després de fer aquest treball en aquesta recerca familiar, però que es vol fer aquesta recerca per també compartir-la i perquè és una cosa col·lectiva, al cap i a la fi tota la gent té més o menys algun familiar que ha emigrat, este camí d'anar i vindre, en el cas d'Andalusia cap ací, moltíssima gent. Però això el dic, que ací sí que tenim molta gent. Té això descendència clar. De... I en aquest cas, clar, tirem del fil, no? Tirem del fil, eixim de la porta de casa, baixem al carrer dels meus pares, Severino Albarracín, anarcosindicalista, lligat molt, molt clarament, agitador del moviment de la revolució del petroli, se n'anem davant a un descampat que hi ha i es diu la plaça Larrà, que es preguntem per qui és este personatge. El meu germà recentment ha fet una novel·la gràfica sobre ell, 400 pàgines, un treball molt exhaustiu. Vaig fer una cançó sobre basant-me en la novel·la i descrivint un poc la història d'aquest personatge, desmitificant-lo i posant-lo en ordre en la història, no? I és aquell que li va plantar cara al Jaume I. Després, clar, tirant d'este fil andalusí, si vols, se n'anem cap al segle XI, i recuperem un poema de Josep Piera, una cançó que hem musicat a partir de les traduccions que hi fa de Josep Piera. I quina realment, és aquesta? Aquesta és El riu. I El riu, és la quarta del disc. Estic jo així repassant-te-les. És una cançó que bueno, pues ens remeta a aquest món andalusí i per tant ja fem esta fugida, diguem, si vols, cap a Andalusia, este camí de tornada, no? Que tornem cap al camí que havia fet el nostre iaio i ens preguntem, li dediquem una cançó a Carlos Cano, que és un cantautor, que al cap i a la fi és una persona que per nosaltres és molt important també. D'Oliveres Oceans. És una mena d'Ovidi Montllor per a mi andalús. O sigui, el Carlos Cano és una persona que va reivindicar la copla perquè era... Abans del franquisme era un gènere que s'utilitzava per, igual que si el tirisiti i tantes manifestacions culturals populars, per a reivindicar coses, per a denunciar coses que passaven en l'actualitat, no? I en canvi, pues, bueno, el franquisme convertís en una cosa casposa, recalcitrant, si vols, i després hi ha un
pues bueno, un rebuig per part de la societat, no? Però ell la recupera, no? El Carlos Cano és una persona arrelada, és una persona també amb certes conviccions polítiques, com l'Ovidi, no? I per això també li dediquem una cançó. Bueno, hi ha este camí cap a Andalusia i cap a aquestes capes fèrtils que ens conformen, no? Perquè estem fets, com deia el Raimon, de diferents orígens, no? Qui perd els orígens, no? En plural, perd identitat, una identitat que és complexa i rica. Hem de saber, no?, d'on venim, també per saber cap on hem d'anar. I per això, el preguntar-se d'això és, sí, és una cosa íntima i familiar, si vols, però és col·lectiva. Al cap i a la fi el que busquem és compartir-ho, no? Has tingut un bon grapat de col·laboracions i no sé si vols també aprofitar aquest espai per donar les gràcies i per a dir que algunes de les col·laboracions estaran presents en el concert d'Alcoi, que encara no l'hem presentat. Sí, estarà present la Titana, Noelia Llorenç, que ha participat en dos de les cançons, en una de Petricor i en una de Resàmara. És una cantadora, ja la coneixeu, en una força increïble, és que no vos convide... És jove, però té les espardenyes carregades de tradició i de futur, no? És impressionant. Després la Maria, també, una persona també en una formació en la tradició, que veu també d'aquesta tradició, s'han format, són aquestes generacions que avui en dia pues, li deuen moltíssim pues, al Tall, a Miquel Gil, a Manolo Miralles, que ha faltat no fa gaire. Han pogut veure tota aquesta tradició ja una mica més posada en solfa, el botifarra, evidentment, i això, pues, elles han fet evolucionar això, i com a dones jo penso que bueno, és impressionant el canvi que bueno, estan aportant unes coses que eren necessàries i són molt benvingudes, totes dues en el seu projecte diferenciat, no? I després, doncs, bueno, Carmen París, que és una saragossana que va treballar durant molts anys i continua fent-ho, la Jota des d'un punt de vista tradicional i bueno, ens ha regalat una col·laboració impressionant, cantant-nos en el dialecte que volíem, a més dins del català deia, a veure, quin dialecte voleu, no? I va ser impressionant. Aquesta cançó és Mitja Lluna i l'Estel. Sí, Mitja Lluna i l'Estel. I després també tenim Neboa, que participa en la primera de les cançons, El verd és més verd. Uh-huh. Neboa és una cantant catalana que fa fados en català i que té, bueno, ha estat mestra meua de cant. Jo no m'he format molt acadèmicament, però sí que he tingut algunes, ha anat picotejant i ella és una de les persones que m'ha ajudat. I, bueno, doncs així tenim ja quatre, em sembla. I, en Aiguaneix, col·labores amb Carmina. I en Aiguaneix està Carmina, que és la meva companya, és una cançó que dediquem al nostre fill. Hi ha moltes coses que al final, Dúnia també està, i Mohamed. Mm-hmm. Mohamed és un actor marroquí que viu a Catalunya i que també ens ha brindat, doncs, la seva veu, és actor i ens ha donat un caire, doncs, tant en ara com en valencià, en català, doncs, la nostra, diguem, el nostre puntet, sobretot adreçat en aquest cas, buscant aquests arrels familiars, doncs també, parlant-ne de constel·lacions familiars, una miqueta buscant aquesta essència que ens fa també una mica més lliures, no? Uh-huh. A banda d'aquests llibres, d'aquestes històries que tenim així amb nosaltres, també tens curtmetratges, tens animació, uh-huh, i també cal parlar d'aquestes nominacions, de premis que ja t'has endut i de com t'ho prens, no? Perquè tampoc... a la fi treballes per la teua cultura, no? Treballes per els discs, sí, i tot, però clar, que damunt estiguen premiats, bueno, pues és una alegria. Sí, bueno, realment és un treball que hem fet conjuntament, en equip. Queralt Tantú ha realitzat, a part del videoclip, diguem, la punta de llança del treball, que és Mitja Lluna i l'Estel, és un vídeo d'animació que doblement ha tingut premis diversos, no? Perquè ha tingut un reconeixement com a videoclip, com a tal, en els premis, sí, Ovidi, sí, i després, a més, ha estat premiat com a curt d'animació, que és una cosa molt curiosa, no? Perquè, clar, jo m'he convertit no en un videoclip que jo li demane a algú que em faci, sinó que a posteriori, si vols, però en el treball este tan minuciós i dedicat que ha tingut la Queralt, al final ha sigut a l'inrevés. Jo he fet la banda sonora d'un treball... És un productor, no?, també un poc de... No, però és una cosa molt curiosa perquè al final estàvem competint, entre cometes, amb gent que havia fet verdaderes videoclips i curtmetratges d'animació, i nosaltres vam estar guardonats amb això, i per a mi va ser com un... Pues, bueno, un dir, bueno, aquesta feina ha valgut la pena, aquest treball conjunt, aquest esforç, perquè... He de dir això, que Petricor ha sigut, pot ser, el projecte,
jo crec que és el que més, esforç, recursos i dedicació ha tingut de tots els projectes que hem fet, que moltes vegades és cert que és esgotador, no? Pues fer la part musical, fer, evidentment, produir el disc, després crear el llibre, que a vegades són textos, que cal parlar també dels textos que hi ha al llibre de Petricor, que hi ha 18 textos d'escriptores i escriptors de tot el territori, des de Josep Piera, Maria Josep Escrivà, després Esther Xargay, Isabel Canet, hi ha moltíssima gent que participa. I tota aquesta feina, diguem que, clar, després havies de fer també el concert, i allò no era simplement fer la música, sinó que intentaves també ser fidel a lo que havies editat, no? I damunt d'un escenari intentant fer el mateix, no? I aleshores era complex. Però és que ara aquest esforç s'ha fet prèviament i s'ha intentat treballar, com deia, invertint tot el que podíem de temps i dedicació i fent un pensament d'intentar fer que allò no es desviara, com deia la producció, i fos un punt d'inflexió. I jo crec que per a mi està aconseguit ara. El tema reconeixements, doncs sí, doncs, bueno, hi ha alguna cosa, però que, vamos, sobretot és això, el haver fet el treball i estar content de que el que s'havien plantejat, almenys nosaltres ho hem aconseguit. Com deia l'Ovidi, el judici ja és vostre, no? Però està funcionant, està funcionant i està molt bé. Què és el que passa? Doncs que el 7 de juny fas el concert de casa. Tens un concert de l'Ivam Cada del Coi, crec que a les 8 de la nit, si no m'equivoque. Sí, molt bé. Les entrades estaran pròximament en tiquetalcoi.com, la gent podrà entrar i comprar-les, i bueno, veure aquest espectacle, que no sol serà veure't a tu, crec que col·labores amb 6 músics més, els en format banda, a més bueno, tindrem projeccions, crec que tindrem també alguna ballarina. Sí, sí, vindrà Anna Segarra, normalment treballen les dues, Laia Santana i Anna, depenent una mica de les dates, i és dansa contemporània que en aquest cas hem intentat que no sigui una cosa pues, il·lustrativa sinó que tinga un pes i aleshores hem treballat també com bé m'havien aconsellat elles també des del punt de vista de la dramatúrgia del concert, no? I hem contactat amb Ivan Beltrán, que és una persona que ens ha ajudat moltíssim també a tant el guionatge, diguem, el dramatitzar-ho, com també el dirigir-ho, que això és una feina exclusivament seva, d'intentar organitzar-nos a nivell pues, això, de llums, de les accions, tot plegat, no? És una cosa que igual pot ser nosaltres fèiem de manera pues, autogestionada, però sí. Està molt bé treballar amb una persona que ho puga posar en solfa. I això ha sigut el fet de que el paper, diguem, de la dansa també estiga molt més integrat. Si abans era una cosa que apareixia de tant en tant en les cançons, pues ara hi ha també un fil conductor amb ella, no? I això, les col·laboracions, que també són destacables, vull dir, és un concert que nosaltres volem això, fer fidel, diguem, a la publicació. Has tingut ja oportunitat de presentar el teu treball en format concert, hem tingut el concert de Barcelona, crec que has estat també en Girona, en València també vas estar, i volia preguntar-te com han sigut aquestes tres primeres experiències i què és el que esperes d'aquest concert de casa. Diria que increixendo, perquè van començar a Girona, van fer només la part musical, no podien fer projeccions, hi havia un escenari brutal, era festa major, era molt gros, però realment a nivell escènic pues no van poder, no perquè fos un espai obert, que depèn del lloc, però sí que és cert que igual era el primer. Llavors, pues, bueno, això ho notes, no? I estàs nerviós? Vegades... Em poses nerviós encara? Home, i tant, sí. I tant, sempre. Ja no és el nervi, sinó és tota la producció, el... Sí, no, lo del nervi pot ser positiu. Evidentment has d'estar pues, bueno, en condicions físiques i poder afrontar i després també, perquè simplement les coses que ens passen als cantants, els refredats i aquestes coses, i avui en dia, que postpandèmicament és més exagerat. Però no, sobretot és la producció, el fet del pes de tot el que hi ha en joc, no? I moltes vegades pues, bueno, tenim els recursos que tenim i ens ho fem tot, no? I aleshores pues, bueno, és complicat. I el primer concert va aixir bé a nivell musical, però jo considero que el de València va ser a la setmana següent, això va ser el 29 d'octubre si no vaig errat, i a la setmana següent, el 5 de novembre, i vam poder fer com una evolució ja es notava, també anàvem al Teatre Micalet, podien desplegar tota la part de llums, projeccions, bueno, col·laboracions també van vindre i per tant va ser més ric. I després, clar, des de llavors fins a fa no res, el 25 de febrer, vam fer el concert a Barcelona. Llavors sí que vam aprofitar, es van tancar en un teatre, vam estar dies treballant amb l'Ivan, la part de direcció escènica, per dir-ho així, i aleshores tot ha crescut molt i això ho vam notar molt al concert.
i clar, són dies més d'assajos, bueno, moltes vegades te l'has de jugar a la primera carta, però en aquest cas doncs jo crec que el concert de Barcelona, que també era una plaça important per nosaltres, ara pues, el COI encara ho és més, intentarem fer alguns concerts més ara també, no sé si abans de juny, però intentarem rodar-ho, i a Madrid tenim intenció d'anar, a veure què ens trobem, però, ah, que guai. Però intentarem lluitar-ho. Sí, algunes vegades, però en un format més xicotet sempre, més acústic, més reduït, esta volta volem anar i portar-ho tot, crec que a la Sala Galileo, una sala que ja que està, que tota aquesta part escènica la podrem desenvolupar. Sí, la Galileo vendria a ser el Teatre Micalet. Una miqueta, sí. Una aproximació. Sí, seria un poquet la... Sí, és més format de tauletes i tal, però el que és l'escenari, sí. Sí, sí, que bé, que bé. Bueno, doncs ahí estarem apoyant-te també. Molt bé. També cal dir on pot trobar la gent els teus treballs, i és que estan en les nostres llibreries, estan en Detroit, estan en Llorenç, així que la gent, això que dona suport d'una banda a la teua discografia, però també al comerç. Sí, i que ho gaudisquen. El llibre CD jo penso que és un objecte, en aquest cas, que va més enllà de la part musical, que per malauradament pues, a mi em va molt el seu valor avui en dia, en el que és l'objecte, escoltem més música que mai, però fent d'altres maneres, però sí que és cert que el més enllà del souvenir, així trobareu pues, tota la feina que hi ha en Petricor, que com deia hi ha 18 textos d'escriptores i escriptors de tot arreu del territori, Núria Cadenes, etc. I després la part musical, evidentment, que acompanya això, i veureu com un tot, no? La novel·la gràfica que ha fet Daniel, i en el cas de Resàmara, pues és eixer recuperar aquell treball, redimensionar-lo i donar-li la valua que té també com a disc d'homenatge al COI, no? Com un treball de... I vaig a dir-te, i no sols és homenatge al COI, sinó a la teua iaia també. Sí, clar que sí. Clar que sí, ella és la protagonista, com a dona treballadora, com a persona que jo no sé si 35 anys es va quedar vídua, amb tres fills al càrrec, i el que li esperava, no? És dir, tot això... Jo crec que al final també és un símbol d'una generació, d'una manera inclús de parlar, diria, d'entendre el món, i que el seu llegat està ahí, que evidentment la vida continua i passen les coses, però sí que hem de, com deies abans, no, el recordar-ho per saber on anem, d'on venim i cap on volem anar, però impregnats de tot això, no? I en aquest cas la presència d'aquesta generació i els valors, ella ho deia, no? Jo, idea política, no? Ahir estan parlant els homes al menjador, jo el que sé és que sóc treballadora i treballar, i com a molts s'identificaven l'anarquisme, o sigui, políticament de dir, bueno, això és, no? O sigui, el fet d'aquesta humilitat i al mateix temps de tindre consciència de classe, no? Què esperes d'aquests treballs? Doncs, bueno, el fet de rodar-los i de que hi hagi un feedback per part de tot l'equip, que hi hagi un retorn de tota la feina que hem fet, que retorni a la gent que ha participat, i que el projecte de Vercel pues, tinga certa visibilitat, que és el complicat avui en dia. És a dir, és el més complicat avui en dia. Estem en una època en la que es pot fer de tot i tot el que vulguis, però moltes vegades les coses acaben morint-se perquè veuen la llum, i com la veuen s'apaga, perquè tot és immediat, perquè ja ho sabem, no? que estem en una època que necessitem consumir més que gaudir, no? o degustar les coses, no? Assaborir-les. En aquest cas jo penso que és això el que aspira, que seria molt, que tinguera una certa visibilitat, que potencialment la gent que li pugui interessar que li arribi, pues això ja és, vamos, això és un superpremi. Al fons, que s'ho compren, que gaudisquen de la cultura de manera tranquil·la, que saboregen molt bé les novel·les també que s'han preparat, que vegin també tota la part audiovisual que heu preparat, i sobretot 7 de juny, ja ho recordarem més avant, però 7 de juny tot el món li vam quedar del coll per a veure Vercel en directe, que serà, jo crec, que un gran esdeveniment. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Alfons, que vagi superbé. Salut. Que vagi genial. Nosaltres seguim amb més cosetes a TVA, no se n'aneu. Picó i Poveda Dentistes. Ortodoncia. Estètica dental, odontopediatria, odontologia general, implantes, cirurgia. Picó i Poveda Dentistes, en Avenida Juan Carlos I, 59 Bajo, en Ibi, Alicante.
Nuevas tendencias, nuevas marcas, nuevas colecciones, nuevas joyas y relojes. Todo es nuevo en Joyería Sancho. Sí, todo es nuevo en Joyería Sancho y en sus nuevas instalaciones. ¿Nuevas instalaciones? Sí. Visita sus nuevas instalaciones en Alcoy y te sorprenderán. Te estamos esperando. Te están esperando. También compramos su oro viejo. Ya sabes, a los que Sancho fueron, a Sancho volvieron. Restaurante Tiro de Pichón, especializados en arroces, gazpachos, carnes a la brasa y pescados a la sal. Disponemos de parque infantil y terraza de verano con piscina. Nos encontrará dentro del complejo Tiro de Pichón entre Alcoy y Cocentaina. Restaurante Tiro de Pichón, el mejor lugar para disfrutar del mejor sabor. Transportes turísticos de la isla de Tabarca. Salidas diarias desde Puerto de Santa Pola. El recorrido más corto para llegar a la isla. Realice el viaje en nuestros confortables catamaranes con visión submarina. Además, servicio de lancha rápida. Santa Pola-Tabarca, en tan solo 10 minutos. Visite la isla de Tabarca. Otra forma de disfrutar el mar. Viu la Setmana Santa Alcoyana, una celebració plena de tradició i emoció, des del diumenge de Rams fins al diumenge de Resurrecció. Ajuntament d'Alcoi. En Albero ponemos a tu disposición nuestro nuevo servicio de almacenaje, adaptándonos completamente a tus necesidades con nuestras tarifas por palet y día. Añade metros a tu negocio sin ningún esfuerzo. Olvídate de gastos fijos, dispón de la mercancía cuando la necesites y deja atrás la falta de espacio. Además, puedes contar con nuestra flota de transporte con más de 40 años de experiencia por toda Europa. Llama al 96 556 4102 e infórmate. Albero, te ayudamos a crecer. Heladería Chambit, en Avenida de la Constitución y Avenida de la Paz de Onil, con el mejor helado artesano. Refréscate con nosotros con los mejores productos naturales y la mejor elaboración artesanal. Recuerda, en Avenida de la Constitución y Avenida de la Paz de Onil. Calidad, sabor, el buen helado artesano en Heladería Chambit. Cooperativa Agrícola Virgen de la Salud. Nuestro aceite de oliva virgen extra fue galardonado en 2008 por el Consell Valencià de Cultura. En 2018-2019 recibió el segundo premio SAO de la Comunidad Valenciana en su variedad Cuquillo. Y en 2022-2023 finalista en los premios de SAO de la Comunidad Valenciana al mejor aceite en su variedad Blanqueta, Oli d'Onil, con más de 500 años de historia. Autocares Farley, servicio discrecional, bodas, equipos deportivos, grupos, escolar, excursiones, desplazamientos en general. Felices fiestas desde Autocares Farley. Infórmate en el 673 95 45 03. Autocares Farley, tú pones el destino, nosotros te llevamos. Hermanos Guill, materiales de construcción, con 40 años en el sector. Estamos en carretera de Alicante, kilómetro 1,5 de Castalla, donde encontrarás todo tipo de materiales para la construcción o rehabilitación de tu vivienda. Hermanos Guill, materiales de construcción. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent.